L'encesa d'espelmes de la celebració del mil·lenari de la parròquia de Sant Pere de Figueres ha aixecat molta expectació aquest dilluns 12 d'octubre. Centenars de persones hi han passat des de 7:45 del vespre per admirar la il·luminació que ha preparat Bruno Pérez. Aviam, en aquest muntatge, ja ho vaig dir, anirien cap a unes 6.000, no han sigut 6.000, són 5.188 exactament. Tot té una simbologia, cada capella doncs, vol dir una cosa. Comencem per la del Sant Sepulcre, pel Sant Sepulcre, i veurem una creu de la creu de Jerusalem. Després, en la pujada del campanar, doncs, veurem una campana dibuixada. Després ja ens anem cap a l'altar major, i a l'altar major doncs, ens trobarem un bisc a Figueres. Tot és un joc perquè la gent només veu punts. El que entenen que fer és agafar els telèfons, aixecar els telèfons, i posem un pal de selfie millor que millor, i des d'aquesta perspectiva es pot veure tot, no? I es veu un bisc a Figueres, i bueno, hi ha missatges amagats pel recorregut, no? El públic hi entra esglaonadament i segueix un circuit de direcció única per evitar aglomeració. I troba també referències als Special Olympics en el 20è aniversari de la seva celebració a Figueres. He fet una cosa molt especial pels Special Olympics, justament avui fa 20 anys, i crec que es tenia que fer un acte potent, i bueno, ha sigut una mica aquest acte que he volgut fer, recordar-ho, perquè realment va ser algo molt important per tots els que van participar i per tota la ciutat. No? I la resta doncs, bueno, és tot un recorregut que es fa molt bé, també des de la part de dalt doncs, es veu una creu gegant, i bueno, són tot de, hi ha la simbologia. També el més important podria ser les espelmes que hi ha a sobre dels bancs, que estan col·locades com s'asseu la gent quan ve a missa, no? Però és una mica un homenatge als figuerencs que ja no hi són. Bruno Pérez, que ha realitzat diferents muntatges amb espelmes a la ciutat, ha viscut aquest amb especial emoció. M'ha fet molta il·lusió doncs, que el mossèn confiés en mi, que em vingués i em digués que volem fer alguna cosa, i a més el més important és que em digués tu mateix. I això, doncs, home, a més poder fer alguna cosa a Figueres, jo que sempre tiro la bandera de Figueres, que jo me sento molt figuerenc i estic molt orgullós de ser-ho, poder jugar a casa i poder fer un muntatge d'aquest realment m'ha fet il·lusió, i la veritat m'he esforçat al màxim per poder deixar aquests detallets. No? Mai se sap, potser serà l'últim muntatge que faré d'espelmes. Aquest dimarts la instal·lació es pot tornar a visitar per darrera vegada. Estarà oberta des de les 5 de la tarda. S'amplia l'horari després de l'èxit del primer dia.